El model de ciutat ha estat aquest vespre el tema central que tractà la CUP en el punt de trobada que ha fet a la sala de plens del Terrassans. Un acte en el qual s'han exposat als assistents les propostes en matèria d'urbanisme que vol portar la candidatura d'Unitat Popular al consistori. Unes propostes de ciutat que asseguren han d'estar al servei de tota la ciutadania blanenca i no el d'uns quants com s'ha fet fins ara. Avui fem l'altre eix del nostre programa que parla sobre un model de ciutat nou, un model de ciutat on puguem viure, un model de ciutat on l'urbanisme estigui al servei de la cohesió social i no en favor de l'especulació, que aprofundeixi en les zones verdes i que permeti fer una ciutat més agradable als seus ciutadans i que el carrer torni a esdevenir un espai de convivència. L'aposta pels espais verds i el transport públic de qualitat són també dos punts destacables dins el model de ciutat que proposa la CUP. Per altra banda, asseguren que el futur de l'illa de Blanes, coneguda també com l'illa Isozaki, s'hauria de decidir mitjançant un procés participatiu obert a tots els blanencs i blanenques. Altres mesures que consideren necessàries per fer un poble viu en matèria d'habitatge passen per incentivar la conversió de pisos buits a règim de lloguer i la lluita contra els desnonaments. Dues apostes que sostenen com vitals per tal de garantir el que consideren un dret fonamental, el dret a l'habitatge.